tècniques del taller de conservació i restauració de l'Escola d'Art de la Diputació de Tarragona a Tortosa treballen des de fa setmanes per millorar l'aspecte de les escultures que conformen els 11 passos de la Setmana Santa de la capital del Baix Ebre. L'actuació s'ha centrat en eliminar-ne la brutícia, però també en la reparació de cops i pèrdues de pintura que s'han anat produint al llarg dels anys. El fet de disposar d'un espai permanent d'exposició al nucli antic n'ha afavorit la conservació. Ara mateix, al trobar-se en, en aquest espai en tan bones condicions, es nota i, i l'únic que hem trobat han sigut petites fissures de la fusta, la fusta normalment es mou i és normal que s'obriga. Aleshores, sols s'han trobat aquest tipus de fissures, algun cop per manipulació. Una de les principals tasques s'ha centrat en eliminar la pols acumulada amb el pas del temps, un element que no només fa que l'aspecte siga menys lluït, sinó que també pot afavorir la presència d'altres factors més perjudicials. La pols, el problema que té, ja no sols únicament estètic, sinó que eh, capta molta humetat. Aquesta humetat pot produir fongs. L'agrupació de confraries de la Setmana Santa s'ha felicitat per la tasca feta per la Diputació i ha remarcat que disposar del centre d'interpretació permet garantir-ne una conservació òptima. El lloc que estem també dona peu a que estiguin molt més ben cuidats i millor. Esperem continuar, que puguem continuar en la col·laboració de la Diputació. La majoria de les escultures són talles de fusta policromada construïdes a la dècada dels 40, algunes de la mà d'artistes de primer nivell del territori, com l'escultor Innocenci Soriano Montagut o Ramon Cerveto.